Salutacions bioflàutiques. Uf, quant de temps sense veure'ns. Fa com més de mig any, segons el YouTube. I bé, ja sé que quan comenci a fer-ho esperava fer-ho més seguit, però és que últimament he estat molt ocupat. Ui, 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 ui. No sé. Bé, al que anàvem. Una vegada acabada la carrera, per molt que vulgueu allargar la vostra vida estudiantil a través de màsters, sempre arribarà un moment que tindreu que enfrontar-se al món laboral. El món laboral és particularment dur i està particularment fotut si vols dedicar-te a la investigació, tant que fins i tot podeu trobar-se una situació semblant a això. Vaja, un currículum impressionant. És vostè sens dubte la persona idònia per a aquest lloc de treball. Així que si no té cap inconvenient, podrà començar demà a buscar algú que li pagui per la feina que podrà fer vostè ací. Bé, i després d'aquesta hiperrealista simulació, bàsicament explicar que podeu aconseguir aquests diners per a que vos paguen la feina a través de beques. Per a conèixer les vostres opcions amb les beques és molt útil i molt pràctic fer una esquemeta. Jo intentaré fer-vos en uno tenint en compte que tinc que estar amorosament abraçat al trípode per a escriure. Així que, bàsicament, quan acabeu la carrera teniu aquestes opcions, bàsicament, o bé algun treball, o bé continuar estudiant amb un màster. Vinga, anem a ser realistes. Treball. Altra opció que teniu seria demanar-se una beca de mobilitat, com podria ser la beca Leonardo. La beca Leonardo té la pega de que només te la tramiten durant 2 anys, l'ADI te la tramita durant 2 anys després d'haver acabat, 2 anys després d'haver acabat la carrera. Així que, per exemple, si esteu... I a més té la pega de que demana que no estigues matriculat absolutament en res. Així que si, per exemple, estàs prescrit en un màster, no pots optar a les dues coses de prescripció del màster i la beca Leonardo perquè són mútuament excloents. Vull dir, en el moment que estigues matriculat en algo, no podràs demanar la beca Leonardo. Així que, aquí, cuidao. Una vegada acabat el màster ja podeu optar a beques predoctorals, vale? Com per exemple la FPU o, si en València, la Vali+D. Vale? La Vali+D demana específicament que estigues matriculat en un curs de doctorat. Així que estem en la mateixa. Ambdues són excloents perquè la beca Leonardo demana que no estigues matriculat en res i la Vali+D demana que estigues matriculat. I, molt important, hi ha un retras descomunal en la resolució d'aquestes beques. Vale? Així que, tenint en compte els 2 anys que us poden quedar des que heu acabat la carrera de biologia o bé heu acabat el màster, si és que el màster no tenia 2 anys, vale? Tenim que això seria el temps que tardaria, tenint en compte que el temps és espai partit velocitat, vale? Que la velocitat igual a acceleració per temps i que acceleració igual a força partit massa segant massa la massa molecular per el número de mols i sabent que un mol són 6,023
per 10 a la 23 molècules i que l'arrel quadrada de 6,023 vale, és igual a 7,76 per 10 a la 11 i que este número dividit entre 4 és quasi aproximadament 2, si tenim llavors que la Real Societat Osasuna 1 Mallorca Lugo X Levante Granada 2, pues mira, teniu així, un 2, i mira, 1, 2, 3, 4, 5, 7 lletres. Igual que així també 7 lletres, mira, veus? Així, no? Ho teniu ahí? Igual. I això us deixa claríssim quines són les vostres oportunitats a l'hora d'escollir beques. I claríssimament les vostres opcions serien gastar fulles més grans? Bé, les beques són la manera més fàcil i directa d'aconseguir finançament. No obstant, hi ha nombrosos altres mètodes alternatius. Hola! Aquest és un vídeo d'agraïment. Agraïment a tots vosaltres, perquè gràcies a les vostres donacions a través del crowdfunding de Patada Starter he reunit 500 euros amb els que he pogut comprar el meu primer anticòs. Ara tan sols necessite aigua oxigenada, normal gut serum, el TBS, l'anticòs secundari, el quitamidin complex i la diaminobencidina i ja per fi podré fer una immuno. Gràcies. Gràcies. Beca predoctoral. Beca predoctoral. Beca predoctoral, beca predoctoral, beca predoctoral, beca predoctoral. Gràcies a tots vosaltres. Gràcies he pogut fer el meu somni. Gràcies a tots, perquè la meva feina és gràcies a vosaltres. Vosaltres feu la meva feina. Gràcies a tots, gràcies. Sense vosaltres jo no seria ningú, no hauria arribat on he arribat. Moltes gràcies, per favor, moltes gràcies. Gràcies. Bé, la resta de jutges i jo hem estat comentant que no has estat a nivell d'altres gales. No he pogut deixar d'observar que no has repipetejat a l'hora de fer dilucions seriades. I el que és més greu, al micròtom de congelació has fet servir una temperatura massa baixa i alguns dels talls, per no dir probablement tots, i seran trencats. I ho veurem a l'hora de muntar-los. Així que, sentint-ho molt, però amb raó, no vas a continuar en l'acadèmia. ¿Te has vingut a comprar? Sí, ja he vingut a comprar. I quants diners t'han sobrat? No m'ha sobrat res. M'ha vingut justet. Truca'm al número que apareix en pantalla i faré tota pauta d'acció fixa que vulguis. Ara mateix la dopamina i l'oxitocina estan activant receptors a les meues neurones oxitocinèrgiques del nucli paraventricular de l'hipotàlem, provocant una activació de l'òxid nítric sintetasa, que dona lloc a un augment d'òxid nítric endogen, que per un mecanisme indefinit provoca l'alliberació d'oxitocina a les projeccions dirigides a l'espina dorsal, en particular les regions lumbar sacra, on s'inapten amb neurones que innerven amb els nervis hipogàstric i pèlvic i la cadena paravertebral toracolumbar simpàtica fins al plexe nerviós. I des d'aquest plexe, a través dels nervis cavernosos, directe als cossos cavernosos. Truca ja al número que apareix en pantalla i recorda tota pauta d'acció fixa. Bé, i fins aquí l'episodi i us promet que el pròxim no tardaré tant en fer-lo. Uiii! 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 Won't you come see about me?
inside and out and